Jo diferenciaré la meva exposició en dos parts i aprofitaré la metàfora del fet de que el dia té 24 hores i per tant farem o us introduiré 12 inputs des de la vessant que jo anomeno liderar el temps, tot això relacionat de la vessant més emocional, i una part que serà de gestió o de management del time o time management, que serà la part més racional. Per tant, 12 inputs racionals, 12 inputs emocionals. Vale? Per tant, aquesta serà una miqueta la manera d'equilibrar, d'alguna manera, la importància que tenen les dues vessants a l'hora de saber gestionar bé el temps. Per tant, el timing leadership, és a dir, com liderem el nostre temps, la primera cosa que hem de tenir o considerar és que el temps passa. Vale? És a dir, a mi la imatge del rellotge de sorra m'agrada molt, perquè és la sensació evident de que el temps corre i que no es pot aturar. És a dir, en el moment que girem el rellotge, la sorra va caient i no té cap mena d'aturador. No? De fet, els grecs ja diferenciaven el concepte de cronos, que era el temps lineal, és a dir, el temps que va passant, i el kairos. El kairos és el temps gestionat, el temps oportú. Sí? Clar, els propis llatins ja deien, no? Carpe diem, no? És a dir, si el temps passa l'hem d'aprofitar. Per tant, aquest seria un primer aprenentatge interessant, no perquè avui estiguem lamentant el temps que hem perdut, sinó justament perquè a partir d'ara intentem aprofitar de la millor manera possible el temps que inexorablement passa. Hi ha un segon element, que és que el temps és or. Vale? Quan dic que el temps és or, suposo que recordeu alguns de vosaltres el programa que hi ha a televisió, no? Que portava aquest títol, no? Que justament el que tractava és fer activitats o proves contra el rellotge. Però no em refereixo a això. Sí que em refereixo, però, a entendre que el temps té una vessant de valor. És a dir, el temps és un recurs i és molt assimilable al valor que tenen els diners. Per demostrar-ho, vaig intentar posar-vos un vídeo, que és el vídeo amb el qual obrim el seminari, i que jo crec que crea clarament un xoc respecte d'aquest temps que va passant i si realment l'aprofitem o no l'aprofitem, en definitiva, si li donem el valor que té o no li donem aquest valor. És un anunci d'un cotxe, no sé si us en recordeu d'ell, en qualsevol cas, evidentment, jo del cotxe no vull fer publicitat, però sí que m'interessa realment la filosofia que hi ha en aquell anunci. A veure si som capaços de captar-la. Supongamos que cada mañana te encuentras 1.440 euros, sin hacer nada para ganarlos. ¿Puedes regalarlos? ¿Gastarlos? ¿Divertirte con ellos? ¿O quemarlos? Pero los que no uses, al final del día desaparecerán. Así funciona la vida. La diferencia es que lo que te encuentras cada mañana no son 1.440 euros, son 1.440 minutos. Piensa bien qué vas a hacer con ellos. Mercedes-Benz Sport Coupé. Bueno, aquest anunci, lògicament, el podeu trobar a YouTube. Però justament és aquesta perspectiva de que cada matí, quan ens aixequem del llit, tenim 1.440 minuts per aprofitar. Sí? La característica del temps respecte als diners és, per una banda, que el temps és gratuït. És a dir, el temps és un regal que tenim. Vale? Per tant, pensem moltes vegades les coses, entre cometes, que no ens costen esforç, que ens regalen, si li donem el valor que mereixen o no. Sí? Per altra banda, és un recurs equitatiu. És a dir, penseu que és un recurs que tothom té, tothom, amb independència de classe social, amb independència de nivell acadèmic, amb independència de posició professional. Tothom té el mateix temps. Sí? I a diferència dels diners, diem que els diners són inelàstics. Perdó, el temps és inelàstic, és a dir, és un recurs que no podem guardar, que no podem prestar, que no podem estalviar, sinó que el tenim. I el que podem fer són dues coses.
el podem o invertir bé o el podem malgastar. Sí? Per tant, quan diem que el temps és or, és així. És a dir, el temps és un recurs que hauríem de valorar d'alguna manera en la seva justa mesura. Segurament, com diu l'anunci, amb 1.400 euros no els malgastaríem, no? Sinó que segurament intentaríem d'alguna manera invertir-los d'alguna manera. No? Quan parlem de la gestió del temps, i ara no és el cas perquè avui simplement volem donar certes pinzellades, ens donem compte que el temps es regeix per lleis o regles també pròpies de l'economia. Vale? És a dir, com per exemple, no sé si coneixeu la llei dels rendiments decreixents, no? O per exemple, el cost d'oportunitat. És a dir, ens plantegem realment el cost d'oportunitat que té una hora de temps perduda? És a dir, què podríem estar fent en comptes de perdre aquella mitja hora, aquells 45 minuts, aquella hora? Vale? Després parlarem també de les reunions com a lladres del temps. Sí? Coneixeu la llei de Pareto, no? 80-20. Sí? Allò de que amb el 20% del temps aconseguim el 80% dels resultats. No? La pregunta és què fem amb l'altre 80, no? És a dir, on està aquest 80 que perdem? No? Per tant, el temps hauria de ser valorat realment com si fossin diners. Vale? Per tant, això és un element que crec que no hi posem atenció i crec que és quelcom molt interessant per canviar sobretot la perspectiva d'aquest temps perdut, etc. Mira, no sé qui deia, allargar el dia. Bueno, potser és que ja m'he anticipat. Em va dir una vegada una persona, escolta, a mi m'agradaria estirar el temps com si fos un xicle. Bueno, aquí el que volem dir d'alguna manera és el fet de que el temps no condeix a tothom de la mateixa manera. És a dir, hi ha gent que li sap treure, sap allargar-lo, sap estirar-lo, sí? Més que altres. Per tant, el temps està clar que l'espai que passa entre segon i segon és el mateix. Sí, això és quelcom objectiu. Ara bé, segur que esteu d'acord amb mi de que hi ha una dimensió subjectiva respecte al temps evident. És a dir, a vegades el temps ens passa volant, no? Diu, hòstia, m'ha passat una hora volant. En canvi, hi ha vegades que el temps no passa ni volent. És a dir, costa i costa i costa. Per tant, aquí segurament, quan parlem del temps de treball, també haurem de buscar la correlació amb la motivació de les tasques que estic realitzant. Quan jo estic molt motivat amb una cosa, el temps passa volant. Quan allò no em motiva, no m'agrada... Per tant, això és un tema també interessant. El temps també depèn de la persona. Sí? No sé si coneixeu que els psicòlegs han diferenciat dues tipologies de persones respecte al temps. Les persones tipus A i les persones tipus B. Hi ha persones que són molt actives, que els agrada apuntar-se a tot, que sempre volen fer coses, que van accelerades pel món. Sí? Aquests són els tipus A. Hi ha, en canvi, gent que li agrada anar per la vida amb una certa tranquil·litat, una certa pausa, un cert relax. Sí? I això també es veu, la gestió del temps, quan parlem d'habilitats directives, això també es nota amb les maneres de fer, per exemple, de gestionar un equip. No? Una persona A gestionada d'una manera, una persona B gestionada d'una altra. Vale? Per tant, el temps és quelcom psicològic. Sí? Penseu també, per exemple, amb el nivell d'influència que teniu vosaltres sobre el vostre propi temps. Sí? Moltes vegades, quan no sabem gestionar el nostre temps, culpem els altres. No és que el meu jefe, no és que la meva parella m'ha fet esperar, no és que tinc uns amics impuntuals. Sí? Això és una actitud reactiva. Sí? És allò de si ja sortim per aquí, no? Per la porta, i ja està plovent i ens mullem, què és culpa de la pluja? O és culpa de que no hem portat un paraigües? Sí? Per tant, aquí també, quan diem allargar, estirar el dia, la pregunta és, depèn de nosaltres? Sí? Llavors, jo el que us intento, diguéssim, proposar avui és que deixem les excuses, deixem tot aquest tipus de qüestions que
intentem, a vegades, no?, convèncer nosaltres mateixos de que són els altres els que no ens ajuden a gestionar el nostre propi temps. Per això parlem de timing leadership, perquè sou vosaltres els líders del vostre propi temps. Certament, hi ha vegades, després en parlarem, que el nivell d'influència pot ser menor, pot ser major, sí? Però sempre podem fer alguna cosa. Vale? Per tant, el temps és psicològic, es pot estirar, es pot allargar. Sí? Per què? Perquè és la sensació que tinc d'un pas, un interval de temps, que per tothom és el mateix. Però que l'important és que la teva sensació sí que l'has aprofitat, que has rendit, que li has tret el màxim profit possible. Sí? Molt bé. Bé, no tinc res en contra del McDonald's. Però amb el temps, ja fa temps, amb el món, diguéssim, del management del temps, es parla d'un nou moviment, que és el moviment slow. Sí? Aquest moviment va aparèixer a Itàlia a partir de que un periodista italià, tal Carlo Petrini, us estic parlant de l'any 1986 aproximadament, va fer un article respecte a la contradicció que suposava el fet de col·locar un McDonald's a la Piazza d'Espanya a Roma, vale? Per dos motius. Per una banda, per una qüestió arquitectònica, no? És a dir, bueno, és l'últim que faltava ja, no? Fotre un McDonald's dintre, diguéssim, d'aquell enclau absolutament fantàstic, no? I per altra banda, la contradicció també evident de dir, home, un dels pocs plaers, o un dels plaers que tenim a la vida, si a més l'hem de fer ràpid, això sembla que no acaba de funcionar. Vale? Això sembla que és una miqueta contradictori. No? Llavors, a partir d'aquí, es desenvolupa aquest moviment que és intentar, diguéssim, prendre's la vida amb més calma, amb més tranquil·litat. Clar, no ho sé, quan parlem, no sé, de la gestió de la carrera professional, no? Sembla que avui en dia, amb 35 anys, hagis d'haver arribat a no sé on, no? Com si la resta dels anys de la teva vida no serveixin per res, no? O, per exemple, tots volem que ens fotin un open call al costat de casa, no? Per si a les 2 de la matinada ens dona per menjar una pizza congelada, podem baixar a baix a comprar-la, no? I volem que ens obrin els supermercats i els hipers el cap de setmana, perquè sembla que entre setmana no tenim temps. No? Vull dir, estem una miqueta, fixeu-vos, un moviment, quan parlem del temps personal, sí? Ara parlarem de l'estrès. La pregunta, reactiu o proactiu? L'estrès ens el creen o ens el creem nosaltres mateixos, amb l'estil de vida que portem? Sí? Per tant, fer equilibri i fer balança de si realment la nostra vida porta la velocitat que nosaltres volem que porti o estem en un context, sí? Que és aquest context Martini, no? Donde estés y a la hora que estés. No? És a dir, ho volem tot, sí? A tot hora i allà on siguem. Sí? Famoses ciutats que no dormen. No? Bueno, això és el que hi ha. Això és el context social, el context de que estem, diguéssim, immersos. No? La pregunta és, ens apuntem al fast o ens apuntem a l'slow? Sí? Molt bé. Clar, el reflex de la vida social el tenim a les organitzacions, a les empreses. Sabeu aquella frase famosa, no?, de l'executiu de Chrysler? Leo Coca, no? Diu, les empreses són les persones que les hi formen, clar. Les empreses no són edificis, home, també, no? Però vull dir, no són les taules. Les empreses són les persones que hi treballen. Llavors, al final, hem d'acceptar que som nosaltres el que estem instaurant, bueno, aquesta cultura. A mi em fa gràcia aquest, bueno, independentment del xiste o no, a mi em fa gràcia perquè, clar, moltes vegades si nosaltres pensem, quan diem, tengo tiempo libre, no?
Home, l'antagonisme de llibre és esclavo, no? O sigui, quan surto de la porta de la feina no tinc bon llibre. Vol dir que quan estic a dins estic esclavitzat? És una pregunta. En qualsevol cas, jo penso que tots hauríem de fer-nos la reflexió. És a dir, bueno, gaudim, no gaudim, ens agrada, no ens agrada. Aquí, evidentment, podríem estar parlant de les necessitats de piràmide de Maslow, no? Escolta, que jo tinc que pagar la hipoteca, vale, bé. Vale. Però fins a quin punt nosaltres prenem el time leadership, és a dir, fins a quin punt nosaltres liderem, prenem consciència, ens responsabilitzem de la nostra vida personal i professional. Clar, aquí tenim una cultura organitzativa, a Espanya sobretot, d'un cert, bueno, un cert no, un evident presentisme. És a dir, aquí el que es valora és les hores que passes a la cadira. Ja no preguntis si l'estàs calentant o realment estàs sent productiu. És a dir, aquesta realment hauria de ser la resposta que ens hauríem de fer, no? Clar, de fet, quan mirava el llistat d'assistents, em sembla que hi havia alguna persona que també havia treballat o treballa a Deloitte. No sé si hi ha algú per aquí. Sí, no? Clar, Deloitte com a consultoria multinacional, com et deia, no? Jo vaig aprendre moltíssim, però també vaig aprendre a calentar molt la cadira. Vull dir amb això, jo recordo, per exemple, esperar el meu jefe que vingués a les 8:30-9 de la nit per fer una reunió. Sí? I recordo anar a treballar algun dissabte, algun festiu, etc. No? Bueno, són cultures organitzatives. Sí? No sé si són americanes o ja són pròpies nostres. En qualsevol cas hauríem de plantejar-nos si això és racional o no és racional. O què podem fer nosaltres per canviar això, si podem fer alguna cosa. Vale? Clar, després aquí demanem conciliació, no? Famosa conciliació. Segur que les empreses poden fer coses per establir polítiques de flexibilitat, de conciliació, valorar l'empleat per objectius i no per hores. Clar, però aquí tenim un tema també de confiança. És a dir, realment confiem en els altres de que se'n vagin a casa a treballar? O no estem pensant que potser estaran connectant-se a internet, estaran gaudint d'una passejada i passant olímpicament de... És a dir, el concepte d'esclau, no? Allà et tinc controlat. A casa, no sé si puc fer-te el seguiment seguint aquests criteris. Sí? Si parlem de treball per objectius, sí? Per projectes, potser és una altra cosa. Sí? I per últim, respecte a aquest tema, el concepte del teletreball, no? És a dir, el teletreball pot ser la solució i el problema alhora. Respecte a la gestió del temps, parlo. Perquè clar, jo conec molta gent, nosaltres treballem també amb emprenedors, gent que comença els seus negocis i els comença a casa. No? Bueno, les cases s'acaben convertint en extensions de les oficines. O ja no se'ls diferencia si és una oficina o és una casa. Ho dic perquè clar, ja que tinc l'ordinador a casa, doncs, bueno, avui que és dissabte m'aixeco i mira, com fa mal dia, vaig a descarregar-me el correu electrònic, vaig a acabar aquell informe que no sé què... Per tant, no sé si el teletreball realment ens ajuda o no a gestionar el temps. En definitiva, torna a ser un tema absolutament individual, personal, emocional, actitudinal. És a dir, si tu saps gestionar el teu temps, sabràs gestionar l'eina del teletreball. És a dir, sabràs gestionar l'ordinador a casa. Ara bé, si no saps gestionar el teu temps, l'ordinador a casa pot ser realment un autèntic suplici per tu i per la teva família. I és així. Per tant, reflexionem també respecte al temps de treball. Perdoneu que vagi fent pinzellades. M'interessa passar una miqueta per tot i després, si voleu, al final acabem de fer, concretar, fem preguntes, fem debat, el que vulgueu. En qualsevol cas, el seminari, tot això ho treballem. I per altra banda, l'editorial Wok ha publicat els materials de gestió del temps. Ho dic perquè si algú té interès, doncs tot això està ampliat. Bé, bueno, són les 6 ja, 6 del matí. Burnout, no? És a dir, estic cremat. Aquesta és l'expressió famosa, no? Aquí tenim la foto dels motards, no? Quan cremen roda, no? Aquesta és la metàfora, diguéssim, de la gent que diu, no, és que jo estic cremat. Jo estic cremat a la feina. En definitiva, també hi ha el concepte d'estrès aquí.
dir, aquí entrem ja en una, clar, patologia, certament. El que passa és que estic estressat, s'ha banalitzat, igual que es banalitza estic deprimit. No? És a dir, hòstia, avui estic deprimit. Coño, no, tu no estàs deprimit. Tu estaràs trist, no tindràs el dia, però no estàs deprimit. La depressió és una enfermedad. No? L'estrès és una enfermedad. És una patologia. Vale? Llavors, compte, perquè bueno, hi ha gent que per una mala gestió del temps s'estressa, cau en l'estrès. Repeteixo, quina part entre cometes d'influència tinc jo amb el meu estrès? O és l'empresa que m'estressa? Perquè sempre quan parles amb la gent, no? És que mi jefe, és que l'empresa, és que tal, és que qual. Segur que nosaltres no podem fer res per reduir aquest estrès. Com bé sabeu, d'estrès hi ha de positiu i de negatiu. Estar estressat una miqueta sempre és bo perquè ens manté en vilo, ens manté actius, ens manté preparats. Sí? Jo quan venia cap aquí a fer la ponència, home, una miqueta d'estrès tenia. S'ha considerat de la por escènica. No? I, bueno, i això és bo perquè em prepara per estar davant vostre. Si vingués relaxat, bueno, aquí segurament les coses no anirien bé. No? Però clar, quan ens passem de voltes, llavors aquí tenim un problema. Sí? Llavors, a mi m'agradaria que reflexionéssim sobre algunes qüestions emocionals i actitudinals que ens creen estrès i que potser no ens ho semblen, però anem a parlar-ne. Una seria aquesta. Si em permeteu, una miqueta d'aigua. El multitasking. Bueno, aquesta és la síndrome del Superman o la Superwoman, no? És a dir, hi ha gent que va per la vida que es pensa que poden fer tot. Jo puc fer tot. Bueno, aquest és el problema de no saber dir no. Hi ha gent que no sap dir no. S'apunta tot. Escolta, pots fer això? Sí. Escolta, quedem? Sí. Escolta... Bueno, aquí haurem de preguntar-nos el per què no sap dir no. Jo dic això del Superman o Superwoman perquè potser hi ha algunes expectatives creades sobre la seva persona que ell o ella mateixa s'ha cregut. Diu, no, és que jo aquí soy un... Jo soy un superhombre, una supermujer, no? A mi me paguen para esto. No, clar, el Cristiano Ronaldo, pues m'imagino que deu tenir un nivell d'estrès, clar, perquè si dic, no? Les expectatives són molt elevades, clar. Si no compleixes, això cada vegada t'ha va fent mal. No? Jo he patit multitasking i ho reconec obertament. És a dir, jo un bon... I això va ser un accident que vaig tenir i que em va fer canviar moltes de les meves maneres de funcionar respecte a la gestió del temps. Jo fa uns anys, quan estudiava, després d'una setmana d'exàmens forta, jugava a bàsquet, el meu entrenador de bàsquet va dir que el dissabte al matí hi havia entreno. Clar, després de tota una setmana d'exàmens, dormir poc, tal... Ja sabeu que quan pares, baixa tot. No? Pues l'Iñaki es va aixecar al matí el dissabte perquè entenia que la seva responsabilitat era anar a l'entreno. Pues bueno, vaig aixecar-me i em vaig desmaiar i quasi em trenco el cap. Vull dir, compte, perquè a vegades no som conscients de que això ens pot portar problemes. És com aquell que va conduint per l'autopista i diu no paro, hasta que per desgràcia de parar de cop. No? Compte. Compte amb aquest síndrome de voler carregar-se, de poder-ho fer tot, de creure's per sobre del bé i el mal i que per tant jo lo puc assumir tot. Això t'ho crees tu mateix. Això ningú t'obliga. Una altra cosa és que tu tinguis unes expectatives, unes creences, uns prejudicis respecte a la gent que tens al teu voltant, que possiblement també a casa teva t'haurien dit, oye, chaval o chica, tu vales mucho, i potser això no t'has sabut desprendre temps. Sí? Per tant, estrès, bueno, aquest pot ser un focus. Saber dir no, el que us deia, és a dir, hi ha gent que pensa que si tu dius això no puc fer-ho, és com si estiguessis escurriendo el bulto, no? A dir, no, jo és que no vull responsabilitats, n'hi ha també.
Però això és aquell concepte de l'assertivitat. No? Tot amb educació i ben dit es pot dir. Per tant, si tu no et veus capaç de fer una cosa, l'has de saber comunicar. Ara bé, sempre hi ha alternatives, de buscar una altra persona que ho pugui fer, de potser posposar-ho o buscar un altre moment, etcètera, etcètera. No? Però aquí el concepte és saber dir no. La dilació. En anglès li diuen procrastinación. Procrastination. Dilació vol dir, m'agrada molt aquest títol d'aquest llibre, The Now Habit. Do it now, o sigui, fer-ho ara. Hi ha gent que, ja ho faré. Sabeu jo, no? No dejes para mañana lo que puedes hacer hoy, no? Aquest és un element d'estrès brutal. Per què passa la gent que abusa de la dilació? Que arriba el timing, arriba el deadline, no? Que diuen, no? La data d'entrega. I què li passa? Com els estudiants, no? Que jo a l'últim seminari encara estava rebent activitats quan ja el seminari havia acabat. No? Hòstia. Però si hem fet un seminari programat de 4 setmanes, per favor, per favor, per favor. Clar, gestió del temps, el seminari. Clar, dilació. Hi ha professionals de la dilació, és a dir, autèntics professionals. I no ho fan de mala fe. Però, clar, aquí també podem pensar que també hi ha gent, quan parlaves abans de liderar equips, hi ha gent que li fa por prendre decisions. Clar, aquest és un altre tema emocional, no? És a dir, si a tu et fa por prendre una decisió, per què? Perquè t'has de mullar, què fas? Posposes, crees reunions d'opinió a veure si algú... es pronuncia i a partir d'aquí... Clar, però no oblidem que els jefes, els caps, els líders, se'ls hi paga perquè prenguin decisions. Per tant, encara és més greu si tu lideres el barco. Si tu lideres el barco i a més ets un professional de la dilació, malament rai. Sí? Per tant, la dilació també crea estrès. Un altre element. Clar, aquí podrem debatre si el perfeccionisme és bo o és dolent. Que s'entengui que jo no estic fent cap alegoria, diguéssim, de la imperfecció, ni de fer les coses de qualsevol manera. Però quin és el nivell de perfeccionisme òptim a l'hora d'executar una tasca? Clar, és que hi ha gent que és molt perfeccionista. I el perfeccionisme que porta a la dilació. Perquè sempre tot és millorable, sempre tot és revisable. Ara bé, hi ha una data d'entrega. Això s'ha de fer, això s'ha d'entregar. Penseu que els perfeccionistes són més feliços? O guanyen més diners? O... Clar, aquesta és la pregunta. I després, el perfeccionisme, per qui? Per tu? Segurament no és el mateix que el perfeccionisme que espera el teu client. Hauríem de veure-ho, això, clar. Potser espera més del que tu dones i llavors malament rai, no? Però a vegades ens pensem, diguéssim, que la persona que tenim a l'altra banda, ja sigui client, ja sigui proveïdor, ja sigui amic, ja sigui qui sigui, està esperant un nivell determinat. I potser no. Potser només espera que li han vist una primera proposta, una primera aproximació, i tu t'estàs passant 2 dies sense dormir per intentar perfeccionar quelcom que potser després no té valor. O sigui, t'estàs autoestressant tu mateix. Sí? La perfecció no existeix. No existeix. O sigui, és així, la perfecció no existeix. I els perfeccionistes, parlo, fixeu-vos, amb un element, diguéssim, que porti estrès, no és bo. No és bo. Amb qualitat, sí, evidentment, amb una bona qualitat. Però perfecte? Clar, per exemple, no? Amb el tema del llibre aquest de la UOC, no? A mi em van dir, escolta, Iñaki, fixem una data, aquesta. Jo revisant. Us podeu creure que cada vegada que havia d'entregar, creia que podia millorar-lo.
Si no m'haguessin dit, escolta, Iñaki, el publiquem el dia tal, jo encara el tindria al Word, el tindria a l'ordinador. El problema és trobar el moment per seguir-lo fent. Clar, que ja entraríem en la dilació i aquest llibre no hagués vist la llum mai. Per què? Perquè sempre és millorable. Vale? Per tant, acceptar això és començar a baixar els nivells d'estrès. Bueno, aquesta és una altra. Focalització obsessiva. No, és com els burros, no? Que van així. Us deia abans, proactius o reactius? És veritat que a vegades no podem fer res. O sigui, a vegades hem d'acceptar que no podem fer res, no està a les nostres mans. Llavors, si no podem fer res, per què ens estem preocupant? Per què estem donant-li voltes? Per què seguim fent feina? Hòstia, ha caigut el servidor de la pàgina web. Tinc un comerç electrònic. Són les 12 de la nit. Si l'empresa ha tancat i fins demà no hi ha solució, per què et passes tota la nit sense dormir intentant reactivar allò? Que pot comprar algú... Home, sí, tot és possible. Però tu creus que val la pena? Hi ha gent que arriba a l'hora de dinar i no dina. Arriba a l'hora de sopar i no sopa. Hi ha un anunci a la ràdio, no? Que un es veu que en comptes de deixar el nano al col·le deixa les tenalles, no? O deixa una caixa d'eines, no sé si heu sentit. No? Bueno, al final, arriba un moment que perds el nord, que perds els valors importants de la vida, de dir, escolta, dinar, sopar... M'explico? Però és per això. Nosaltres podríem continuar treballant sense parar. Sempre hi ha coses a fer. Escolta, si tu a les 7 vols continuar treballant, pots seguir fins les 8, fins les 9, fins les 11... Si no hi ha límit. Si sempre hi ha coses a fer. Qui sap gestionar el seu temps? Qui sap posar límits? Ara en parlarem. Qui sap dir, escolta, tanco la barraca i demà serà un altre dia. Però hi ha gent que no, eh? Hi ha gent que va així, eh? Torno a preguntar, són més feliços? Guanyen més diners? Aconsegueixen abans els seus objectius professionals? Doncs jo crec que no. Perquè tot això els hi va restant, eh? Això és com la pell, que té memòria, eh? Dius, té que moreno que estic, bueno, sí, ja, però... Potser dintre d'uns anys t'arrepenteixes, no? Bueno, doncs això també va passar en factura. Clar, el concepte del workaholic, no? Suposo que n'heu sentit a parlar, no? Bueno, el treball pot arribar a ser una... Pots tenir dependència. Llavors, creu que hi ha gent que té dependència de l'alcohol, hi ha gent que té dependència del treball. Sí? I gent, doncs, que clar, que no sap on estan els límits. Llavors aquí, bueno, els estudis parlen, evidentment, doncs, clar, que les parelles on hi ha un membre workaholic, el 55% es divorcien. Clar. Lògic, no? Compte també amb la gent, puc ser jo també, que ens dediquem al negoci propi, no? Som, ostres, com factures per hores, no? Clar, aquí també és més difícil, potser, posar límit a la feina, no? Perquè clar, aquí ja estàs més sotmès, no? A dir, home, hora que descanso, hora que no cobro, no? Clar, també pensem després en les vacances, no? De dir, després parlarem, s'ha de descansar, no? Llavors, clar, quan fas aquest cost-benefici, no? De les hores, potser és més fàcil caure amb això. Molt bé, i per últim, dintre d'aquesta part del time leadership que us deia, més emocional, fixeu-vos que encara no hem tocat temes més objectius, d'eines, d'instruments, ara en parlarem. Estem parlant sobretot d'actituds, d'emocions. El temps dels altres. Clar, gestiono el meu temps i he de gestionar el temps de les altres persones. Aquesta metàfora a mi em sembla brutal, que és la del rellotge d'escacs. Quan juguen competicions d'escacs, mentre tu estàs pensant i fas el moviment, el teu rellotge està funcionant i el de l'altre està parat. No? Al moment que tu mous, tu pares el teu rellotge i s'encén l'altre. No? I així va la cosa. Bé, m'ha passat, diguéssim, al principi, no? És a dir, la gent que arriba puntual, arriba a les 7. Jo estic gestionant el temps vostre, també. Tot i que no som res,
però jo estic gestionant el vostre temps. Per què? Perquè el vostre rellotge l'heu aturat. Heu dit, escolta, paro màquines perquè a les 7 comença el seminari de gestió del temps. Jo no puc fer que el vostre rellotge vagi corrent. Vinga, he dit 5 minuts de cortesia perquè entenia que era lògic. Però clar, traslladem això al tema, per exemple, de la puntualitat, amb els amics parlo, que sempre arriba un quart d'hora tard. Clar. El teu rellotge està parat perquè tu has dit, escolta, hem quedat a les 7. I el seu, vinga. I a més, clar, tu allà, va, a veure si arriba, a veure si... No ens ho podem permetre, això. És el concepte de puntualitat, fonamental. Perquè el temps nostre val el mateix que el dels altres. I això ens ho trobem, no sé, si aneu a les empreses... Espera't en la sala. Hòstia, espera't en la sala. Després parlarem què fer amb aquests temps. Es poden fer coses. Però aquí parlem de l'actitud. L'actitud ja és fatal. Un altre tema és que sapiguem aprofitar la mala actitud dels altres. És un altre tema. Perquè podem fer alguna cosa. Ens han fet esperar. Ok, no depèn de mi. Ara bé, què faig durant el temps que estic esperant? Això sí que depèn de mi. Per tant, torno a agafar les riendes i, per tant, intento gestionar millor el meu temps. Vale. Respecte a la gestió del temps dels altres, clar, aquí entra directament el concepte gestionar persones, clar. Temps dels altres, la gestió del temps del meu equip de treball. Sí? Jo he de gestionar el seu temps. Perquè sóc el líder, he de marcar timings, he de marcar prioritats, he d'establir calendaris. Quan parlem de gestió de persones, diem... clar, aquí no acaba de quadrar, però diem, deixa el rellotge i agafa la brúixola. És a dir, la gestió de les persones ja no va amb el rellotge, ja no va amb el presentisme, ja no va amb un rellotge que el temps és igual per tothom. Agafa la brúixola per què? Perquè cadascú té unes necessitats diferents, cadascú té un nord diferent. Per tant, de 9 a 2 i de 4 a 7 no funciona per tothom ja. Potser un entre les 8 i mitja, un entre les 8, un entre les 7 i mitja, l'altre vol sortir a les 5. Aquest és l'èxit. La gestió a la carta. Amb el tema del temps jo penso que és clar. Per tant, què ha de saber fer el líder? Delegar. Clar, delegar tasques. Per gestionar el teu temps i el dels altres. Diuen que més o menys de percentatge, el 50% dels líders és improductiu. Amb tasques administratives i amb pèrdues de temps. 50%. Delegar, dos problemes. Un, saber-ne, però aquest es pot aprendre. Un altre és voler. I clar, aquí hi ha jefes, no líders, que no volen delegar. Perquè al moment que deleguen se'ls veu el llautó, clar. Perquè després, bueno, podem parlar també d'un concepte que parlàvem del burnout, no? Dels cremats, però també hi ha els bore out, els avorrits. A les empreses també hi ha gent que es passa el dia mirant planes d'internet, però no ho fan perquè volen, sinó perquè no tenen feina. I això no sé si és pitjor, no tenir feina, que tenir-ne molta. Jo crec que és pitjor no tenir-ne. No us ha passat alguna vegada tenir algun mes que no hi ha feina, que no hi ha activitat, que no hi ha projectes. Les hores es fan molt dures a l'oficina. Però la culpa és del líder, perquè no li ha delegat tasques, perquè no està sobre d'ell, perquè no està assabentat, no està acostumat a delegar. Vale? Hi ha un llibre del Ken Blanchard que diu de One Minute Manager. No? O sigui, per ser líder i delegar es necessita un minut al dia. Clar, entenc que és una metàfora. No? Si diu un minut és perquè segurament no hi dediquen cap. No? Llavors diu, bueno, por lo menos un minuto de vuestro tiempo, dedicar-lo a delegar, que al final és marcar objectius i fer seguiment. Això és delegar. Lògicament podem aprofundir en la tècnica, no? Però en qualsevol cas, el temps dels altres. Sí? Molt bé. Hem fet la primera part, la part del time leadership que us deia, la part emocional, la part actitudinal. Sí? Anem a buscar més la gestió, la part hard que us deia, no? La part més de procediment, de tècnica, del software, de l'agenda, del no sé què, sí? De les eines. Però per començar aquesta part també m'agradaria
fer un viatge a la infantesa i recordar un personatge d'una pel·lícula que, de fet, ara torna a estar d'actualitat ara, perquè hem fet una nova versió, d'un personatge que m'agradaria que, sense tampoc entrar en el discurs d'aquest, de fet està en anglès, però bueno, més que res, a veure si recordeu com actuava aquest personatge a la pel·lícula. Could a rabbit possibly be late for? Please, sir! I'm late. For a very important date. No time to say hello, goodbye. I'm late. It must be awfully important. Like a party or something. Mr. Rabbit, wait! No. I'm overdue. I'm really in a stew. No time to say goodbye. Hello, I'm late. My. Bueno, suposo que reconeixeu, no? Aquest conill blanc d'Alice del País de les Meravilles. Bueno, un personatge que, com bé veieu, l'únic que sap dir és que arriba tard. Arriba tard. Però no sabem a on, ni quan, ni per què, ni amb qui ha quedat, ni què té que fer. Només sap que arriba tard. Jo penso que hi ha molta gent que va així per la vida. Hi ha molta gent que va sempre tard. Clar, el problema és que quan ja vas tard, no sé com parlàvem aquí dels criteris, tal... Clar, això s'ha de fer abans. Això aquest conill ho ha de fer 2 hores abans, dir, bueno, a veure, on vaig, què? Quin temps necessito, això és prioritari, no és prioritari... Però clar, quan ja vas tard a tot arreu, quan ja, quan el temps, diguéssim, et persegueix, no tens res a fer. Vale? Per tant, l'important del time management és tenir visió. Visió del temps. Quan dic visió, clar, fixeu-vos el concepte de management, no? Com us deia, estratègia, gestió, visió, com a les companyies, visió, missió, valors. Sí? Llavors la pregunta és, les companyies es pregunten què volen ser de grans, no? És a dir, escolta, jo dintre de 10 anys on vull estar, no? La visió de l'empresa, no? De fet, jo quan treballo aquest tipus de coses, a nivell estratègic a les companyies, els hi fico una foto d'una muntanya, no? I els dic, què veieu aquí? No? Perquè clar, visió, un visionari que és? Un visionari és una persona que és capaç de veure més enllà. Sí? I jo els dic, què veieu aquí? I que la resposta habitual és una muntanya. No? A vegades algú que mira així la foto, sabeu aquelles fotos que tenen dues perspectives, que depèn de com les miris és una cosa o és una altra, no? Una senyora gran, una senyora vella... No, en aquest cas és una muntanya, no té trampa. Però sempre hi ha algú que et diu, et sorprèn, i un diu, jo veig una estació d'esquí, hòstia. On està l'estació d'esquí? No la veig. Clar, perquè aquesta persona ja està projectant. Aquesta persona viu una muntanya, que és el que veu tothom. Però ella està, aquesta persona ja l'està donant voltes de que aquí possiblement podria haver una estació d'esquí, establir un negoci, el que sigui. Amb això el mateix. La visió del temps. És a dir, què vull fer el mes que ve? Quins són els objectius per aquest any? Anticipar absolutament totes les coses, diguéssim, que han de venir. Sí? Això és la visió del temps. Ser visionaris. L'altre dia vaig tenir la sort d'anar al Liceu, dissabte passat, i a l'entreacte de mitja hora, bueno, acostumo a anar amb el meu pare, i anem sempre a picar alguna cosa per allà al voltant, i bueno, per pagar, diguéssim, el pica-pica aquell, jo sempre intento pagar amb targeta, no? Pues, típic, bueno, picoteges, 20 minuts, bueno, més o menys anem bé, paguem, anem cap allà. Bueno, pues, quan volia pagar amb targeta, el datàfon no funcionava. No? I el problema és que jo no portava metàl·lic. Vale? Si el meu pare no hagués portat metàl·lic, segurament haguéssim arribat tard, o bueno, ja me l'hagués empescat per dir-li que disculpe, però és que cierren les portes, com sabeu a l'òpera no es pot entrar tard. Clar, jo no vaig visionar, és a dir, jo no vaig anticipar el fet de que sempre poden haver-hi qüestions, elements, entrebancs, que el que facin és que la teva planificació se'n vagi a orris. No, és que el metro no funciona una altra vegada, no? Reactiu, proactiu. Hi ha unes noies que han arribat aquí a les 7:20. No sé si han vingut amb més temps o no, però jo, clar, quan he sortit fora, dic, jolín, pues sí que veniu amb temps en el sentit de dir, home, això és ser visionari. Per què? Perquè d'alguna manera sempre poden passar coses. I les has de visionar, les bones i les dolentes. El que passa és que sempre pensem que tot anirà bé, que el metro no fallarà,
Sí? Que no hi haurà col·lapse a la ronda de dalt i acostuma a haver-hi normalment problemes. Per tant, la persona que sap gestionar bé el temps és aquella persona que visiona escenaris. És important la creació constant d'escenaris pel temps i per altres coses. Per tant, un element que jo considero interessant. Un altre són els objectius. Vale? És a dir, per gestionar bé el temps, tothom ha de tenir objectius. Sí? Poso aquesta foto, suposo que us imagineu per què, tot i que l'any em sembla que està una miqueta caducat això, però quan estem no, a cap d'any amb els amics, la família, no fent el raïm, tothom ja va maquinant, diu, hòstia, aquest any, objetivo, tal, clar, anem aquí, anem al gimnàs. Clar, és el moment de marcar objectius. Sí? Llavors, efectivament, el tema del gimnàs. No? Per què la gent, és a dir, per què els gimnasos estan plens al gener i al març es buiden? Sí? Suposo que és una pregunta que us haureu fet alguna vegada. No? Pues, la raó és perquè l'objectiu no està ben definit. És a dir, la persona que ha marcat aquest objectiu no l'ha definit bé. Coneixeu el concepte SMART? Dels objectius? Us sona aquest acrònim? No? Aquest acrònim SMART respon de l'anglès, però vol dir que els objectius, per una banda, han de ser específics. Sí? Els objectius han de ser específics. Per tant, el cas del gimnàs. Tu imagina't que l'objectiu, quan sona les campanades, diu quiero adelgazar. O no, o quiero correr la maratón, o quiero estar saludable. Sí? Tres motius pels quals anar al gimnàs. Sí? Però el d'aprimar-me m'agrada perquè dona joc. Dona joc per explicar això. Quiero adelgazar-me? És un objectiu específic? Digues? Ara comencem a entendre'ns. Específic no ho és generalista. Quiero adelgazar. ¿Vale? Dos, ha de ser mesurable. I ara has donat a la clau. Ha de ser mesurable. Per tant, quiero adelgazar no és mesurable. Com saps si t'has aprimat o no? Tu ja has començat a reubicar aquest objectiu i dius, quiero adelgazarme 15 quilos. Bueno, això és un altre tema. Ara, perfecte. Tu ja saps de què va això, no? Vale. Ha de ser assolible, correcte. Però això t'ho deixo, diguéssim, a tu, en el sentit de dir, això depèn de cadascú, vull dir, jo no seré qui digui si és o no és. Ara bé, no fem trampes al solitari. És a dir, clar, estem a treballar amb el tema de l'estrès. Clar, si tu et fots una pastanaga no sé on, segurament o et desmotivarà o aniràs absolutament estressat. Per tant, ha de ser assolible. Sí? Ha de ser un repte. Quiero adelgazar, no sé si és un repte, és una declaració d'intencions, no? Quiero, me gustaría... No li acabo de veure realment aquest repte real, que et costi un esforç, que suposi un sacrifici... I per últim, en aquest cas, jo penso que és la clau per a aquest curs, ha de ser un objectiu temporalitzable. No sé si veieu ja al final, però bueno, temporalitzable, la T. Per tant, vull aprimar 15 quilos d'aquí a l'estiu? Vale. Correcte. Clar, el tema del gimnàs, que és la conseqüència, també les conseqüències s'han de definir així. Què diferent és dir, vull anar al gimnàs, que dir, cada divendres, de 8 a 9 de la tarda, aniré al gimnàs dir Pepito, sí? I intentaré tal, tal. Clar, aquest objectiu canvia radicalment. A més, a part de ser específic, mesurable, assolible, repte i temporalitzable, a més se'n pot fer un seguiment. I pots fer que gent que estigui al teu voltant t'ajudi a aconseguir l'objectiu. O sigui, si la teva parella et veu al sofà estirat el divendres a les 8,
és una persona que et pot empujar a dir-te, escolta, no vas dir que... Sí? Aquesta és la raó per la qual la gent no sap gestionar el seu temps. Perquè no es compromet realment amb les accions que ha dit o que diu que li agradaria fer. Sí? Molt bé. Un altre tema. Fixeu-vos que tot això és molt racional. Tot això són tècniques, en definitiva. Posar els límits. Fer el terreny de joc. Vale? És a dir, jo, per exemple, estic fent un procés de coaching amb una directiva respecte a aquest tema i el primer dia vam establir el terreny de joc. És a dir, a quina hora m'aixeco, a quina hora esmorzo, a quina hora entro a treballar, a quina hora surto a dinar... Sí? Aquest terreny de joc cadascú se'l pot fer a la seva manera. Però és important, sobretot el que dèiem, si el teu límit de sortir de l'oficina és a les 7, home, no fem allò de falling the pencil, no? És a dir, no fem allò que arriba a les 7 i foto el camp. Home, ja s'ha de ser flexible, com tota la vida. Però sí que t'has de comprometre amb tu mateix a establir uns límits. El despertador a les 7 i mitja, tu. I a les 2 a dinar. I redueixo el dinar per sortir una miqueta abans. Sí? Aquesta noia justament em deia que ella funcionava amb horari solar i que volia aixecar-se a les 5 del matí amb el sol i tal. Bueno, és la seva manera de funcionar. Si li funciona, fantàstic. Però ja té un criteri, és l'horari solar. S'aixeca a les 5, no sé si dina a les 12, plega a les 3... Clar, després hi ha el problema de veure si això és compatible o no amb la cultura social i de les organitzacions, això és un altre tema. Però aquesta noia tenia la sort que treballava per ella mateixa. Per tant, en aquest sentit s'ho podia més o menys combinar excepte amb els clients, perquè clar, què passa quan un client te llama a les 4 i tu ja has plegat, ja, no? Bueno, Però en qualsevol cas un criteri. Sí? I per tant cadascú ha d'establir els seus propis límits. Clar, el que dèiem abans, clar, les agendes, clar, tenir una agenda és important per establir els límits. Per saber perfectament quin és el full de ruta. L'agenda és la fulla de ruta. Hi ha gent que va sense agenda. I després, aquí podríem parlar largo y tendido, del tipus d'agendes, si les electròniques, si les de paper, quines són millors, quines són pitjors. Hi ha productes al mercat de tablones, vista... Bueno, això podríem parlar largo y tendido. Però en qualsevol cas, full de ruta, límits, estructura. Sí? El següent pas. Si tinc l'estructura, l'estructura seria, diguéssim, com l'esquelet, diguéssim, de la casa, no? Dels pisos, no? He fet l'esquelet, ara què vaig a fer? Ara vaig a decorar cadascun dels pisos, cadascun dels habitatges, sí? Ara toca, diguéssim, col·locar. Això és programar. Que la programació té el hàndicap del parquímetre, no? Parquímetre, clar, quan anem a posar diners al parquímetre, no? Sempre hem d'estimar quant temps estarem, no? Ja sabeu què passa, no? Quan et passes 5 minuts, no? Sobretot aquí a Barcelona. Aquí no perdonen, Aquí tens la multa fotuda ja al vidre del cotxe. Bueno, clar, aquí també està la clau de qui sap gestionar bé el seu temps. Qui sap programar adequadament i per tant és realista. Sí? És a dir, qui marca un timing i diu reunió de treball de 2 a 3 i la reunió efectivament és de 2 a 3. No acaba a les 4 de la tarda sense haver dinat. I aquí també està el concepte de la priorització, clar. Programar i després col·locar en funció de les prioritats. Aquí hi ha criteris, varis, hi ha l'ABC, hi ha la matriz importància-urgència, etcètera, etcètera, que es poden treballar per saber si és important o és urgent, o no és important però sí que és urgent, etcètera, etcètera. Vale? Això són criteris per saber què he de fer dilluns, què he de fer dimarts, si això m'ho tinc que posar més a final de setmana, a principi de setmana, tot això ho he de treballar, clar. Sí? Però això és programació. Programació no és més que posar timing a la planificació. Però clar, si no has visionat bé, si no has establert bé els límits, si els objectius no són smart, no programaràs mai bé. Tot el contrari. Sí? Per tant, el concepte de programació. Establir dintre de l'estructura en cada moment què és el que toca fer. Clar, llavors,
dintre de la programació, i per tant ja entrant en detall, de quines són les tasques que tinc a programar, jo diferencio quatre tipus de tasques. Tasques que són difícils de col·locar o que sempre ens porten problemes. Vale? Una de les tasques que proposo és la tasca llauna, no? Allò que quan, hòstia, quin pal, no? Tinc que fer això, no? Vaya pal. Aquesta costa col·locar-la. Per què? Perquè la dilació normalment és evident, no? És a dir, hòstia, això no tinc ganes de fer-ho, bueno, jo ho faré demà, ja faré l'altre. Sí? Per exemple, no sé... Perdona? Per exemple, en el cas, diguéssim, professional, fer un informe, passar les despeses aquestes de viatge, no? Que has de passar d'allò i sempre tens allà una muntanya de tíquets i que després els tíquets es perden, tal, no? Bueno, aquestes. O a casa mateix. Vull dir, potser algú li fa pal rentar-se les dents després de sopar. A la meva parella li passa. Acaba de sopar i es fot al sofà a la tele. Coño. Per què? Perquè no l'ha transformat en un hàbit. És a dir, per ella és una tasca que ha de programar dia rere dia. Cada dia ha de buscar un puesto per fotre, rentar-se les dents després de sopar. Que el nom ja ho diu, després de sopar, però no. Ella segur que busca algun moment... No, bueno, jo ho faré després, abans d'anar a dormir. Però sabeu què passa, no? Que el sofà, t'agafa la son, tal, no sé què... Bueno. La idea d'aquest tipus de tasques és convertir-la en un hàbit. Llavors, el tema de les despeses dels viatges, tu t'has de programar quan tornes de viatge, l'endemà, a primera hora, faràs això. Això al principi ho hauràs de fer, de forma ja et costarà. Però arribarà un moment que això serà un hàbit i ja no hauràs més de programar aquesta tasca, perquè la faràs de forma inconscient, et sortirà sola. Sí? Aquí també es parla molt del concepte aquest de la cronobiologia, no? És a dir, que hi ha gent que pels matins té més, està més desperta, hi ha gent que pels matins al revés està més adormida, que potser al final del dia... Bueno, cadascú... El que dèiem, els tipus de personalitat. Cadascú ha de buscar quin és el moment per fer aquest tipus de tasques, anem a dir-li, llauna. Sí? Ara bé, s'han de programar, aquells que us costi fer això, programeu-les. Sempre a la mateixa hora i al mateix moment, sempre. La convertireu en un hàbit i no tindreu més que pensar quan posar-la. Això funciona. Home, els elefants... Tasques elefant, que us podeu imaginar que és això, no? És com la Sagrada Família, no? Que va començar, em sembla, mirava aquest matí, el 1882 a construir-se, encara no està acabada, no? Clar, perquè és una tasca brutal. Que el problema amb aquestes tasques és que mai trobem el moment de començar-les, perquè les veiem tan grosses que diem, bueno, puf. I què passa? Que les anem deixant, les anem deixant, les anem deixant. Quina és la solució amb això? Home, aquí el que hem de fer és fer bocins, fer bocinets. És a dir, clar, si tu veus l'elefant, dius, coño. Però en canvi, si dius, mira, avui començo amb la trompa, tu. Demà la primera pota, l'altre dia la segona. I no penses en el tot, sinó penses en cada part, és molt més fàcil. Jo tinc dos amics ara que han corregut la Marató de Barcelona, era la primera vegada que la feien. Jo els hi vaig dir que, escolteu, no penseu en els 42 quilòmetres. Si tu et fots a la sortida i pensa't que et queden 42 quilòmetres, bueno, això pot ser horrorós. Pensa en els primers 5 quilòmetres. Concentra't en això. I a més saps que al final dels 5 quilòmetres tens premi, que és que hi ha un botellet d'aigua. O hi ha una esponja per refrescar-te. Pensa en això. Quan arribis als 5, vinga, els 5 següents. I així successivament. Lògicament, les passes canutes, però el 42 arriba. Si vas pensant, buf, que difícil, els bueno, encara en queden 35, tal, impossible. Clar, imagineu la gent, per exemple, que diu, no, jo vull aprendre anglès. Vull aprendre anglès és un objectiu que està mal definit, també, no? Com ja sabeu. No és un objectiu smart. Però si tu dius, per exemple, cada dia que arribi a casa, després de treballar, em posaré a aprendre una plana del llibre d'anglès, segur que d'aquí a l'estiu saps alguna cosa d'anglès. Poc, però sabràs alguna cosa. I no estaràs frustrat com aquell que diu vull fer anglès i sempre el fot amb l'objectiu quan sona les campanades. I mai s'hi posa. Per tant, els elefants el que s'ha de fer són fragmentar-los. Fragmentar-los en bocinets.
I sense voler, pim, pam, van sortint les coses. Bueno, com us deia, jo he jugat a bàsquet i aquest concepte m'agrada. Temps mort, temps mort. I fixeu-vos que ho posem a interrogants. Perquè les noies que han arribat a les 7 menys 20 no ha estat un temps mort. Perquè ja he vist a una que ha tret un lector, ha tret un llibre d'aquests digital, i he pensat, mira, està aprofitant el temps per llegir alguna cosa. És a dir, temps mort, hi ha temps morts, clar que hi ha temps morts, provocats pels altres. Per exemple, estàs allà a Madrid i el pont arriba en retard. Vaya jugada, no? Per dir una altra cosa, no? Què fas? Visió. Si has tingut visió suficient, tu a la maleta portes coses. Portaràs un llibre per llegir, portaràs un informe de la feina per poder aprofitar el temps, o no, si tu has programat, perquè ara en parlarem, si tu has programat descans, descansa. Però com a mínim, no estaràs maleint a Iberia, a Vueling o a Spanair de turno, sinó que estaràs dient, bueno, mira, vaig a fer un pla B. Tinc un pla B per aprofitar aquesta estona. Clar. Jo, per exemple, que vaig amb el tren pels matins i torno amb el tren cap a Vilassar de Mar, bueno, jo veig estudiants com vosaltres de la UOC amb els apunts i jo penso, jolín, temps mort? En absolut. Temps morts són els que estan a la Ronda de Dalt, allà, amb el cotxe, que no pots fer res, pots escoltar la ràdio, però vull dir que realment no, el pla B no el pots posar en marxa. Aquests sí que arriben estressats a la feina. Joder, no m'estranya. Ara bé, si portes la teva agenda electrònica i pots anar començant a dir, mira, doncs mira, aquesta tasca potser la puc posar o no la puc posar. Ostres, porto aquest llibre que me'l vull llegir. Mira, repasso que vinc cap aquí, les transparències. Clar. Temps mort? Hi ha gent que no té temps mort. Els famosos minutos de la basura, no? Els que us agrada l'esport, no? Bueno, el Manchester United va guanyar una Copa Europa, no? El Bayern de Múnich en els dos últims minuts de la pròrroga, no? Al Camp Nou. Minutos de la basura, no? Sabeu que això s'utilitza a l'esport, no? Quan diu, bueno, queden 2 minuts, bueno, esto ya, que s'acabe ya, no? A la feina també passa. Si el que acaba a les 7, a menys quart ja comença a passejar pel lavabo, comença, no sé, hi ha gent que deambula per les oficines, quan, no sé si ho heu fixat, quan queden 15 minuts, i ja, tu si t'has parlat teu, dius, hòstia, sí, mires l'hora i efectivament, és a dir, no falla. Temps mort. La pregunta és si vosaltres en voleu tenir o no, i si teniu alternatives. Clar, si heu visionat la possibilitat aquesta, segur que no serà mort, sinó que serà productiu. De la mateixa manera, hi ha d'haver-hi descansos. El famós concepte, anem a fer un KitKat, no? I perdoneu la publicitat, que no tinc cap ànim, diguéssim. Però clar, això s'ha convertit ja com un Danone, no? Que un Danone tothom entén que és un iogurt, no? Pues, un KitKat, un break, un descans. Això s'ha de programar també. Per mi és una tasca. Programem els descansos. Clar, el que dèiem abans, si no programes descansos, tens perill de ser un workaholic. Aquests 15 minuts de sortir a esmorzar al matí és bo. Home, no és bo aquells que, disculpeu si algú treballa a Hisenda, però quan veu que està aquella cua de 10 persones i se'n va a esmorzar, home, això és fotut. Perquè jo penso que això és una miqueta irresponsable. Però si a la teva oficina, ostres, amb els companys, aprofiteu per sortir a fer un esmorzar, 15 minuts, xerreu. Ara parlarem de les reunions informals. Segurament en aquell moment podeu aprofitar per parlar de temes que si no succeiran a l'oficina i el que faran serà interrompre's, a vosaltres mateixos en la vostra feina. Per tant, s'han de programar descansos. Clar, descansos, caps de setmana, vacances d'estiu, aquí també el concepte aquest del síndrome postvacacional, no? Bueno, clar, lògicament tothom ens costa tornar, no? Però el descans és importantíssim i necessari. Per tant, a la vostra agenda, a la vostra estructura, marqueu també quins són els vostres moments de descans, moments de gaudi. Inclús de dir, escolta, surto un moment per la Mansana, no? I em dono una volta per airejar-me. Això és bo, si està programat.
si es fa de qualsevol manera, mira, perquè ara, mira, ara em vaig al lavabo, ara baixo a fer un cafè, ara parlo amb aquest... Clar, aquí és quan el temps comença a perdre's. Però si tu tens clar que de 5 pares i a les 5 i quart tornes, això és fantàstic. Això és ideal. Molt bé, ja estem a les 9 del PowerPoint. Ara són un quart. Anem bé d'horari. Per tant, les 4 últimes qüestions que us vull parlar són dels anomenats lladres del temps. Bueno, una altra vegada amb el concepte de reactiu. No? El lladre normalment te'l roba sense la teva voluntat. No? Ara veurem si són lladres de veritat o nosaltres ajudem aquests lladres a que ens robin el temps. No? Bueno, això està molt relacionat amb les noves tecnologies, amb la societat aquesta famosa de la informació. No, no sé si us he de parlar d'aquest síndrome, no? Del too much information. No? És a dir, clar, actualment la informació que hi ha a l'abast és tan gran. Jo cada matí quan arribo al despatx, hòstia, tinc 4 o 5 mails amb notícies del dia, separades per temàtiques... Hòstia, és que me les llegiria totes, però és que no tinc temps. Clar, per altra banda, també tens la sensació de frustració, de dir, ostres, m'estic perdent coses. Has vist l'últim vídeo de YouTube? Has vist... has actualitzat el blog, el Facebook? Hòstia, arriba un moment que dius, coño, és que no puc amb tot. Clar, ens van dir, no, no, ara amb les noves tecnologies hi haurà menys paper. Sí, mentida podrida. Perquè ara tens més coses per imprimir. Una altra cosa és que jo també aconsello oficina sin papel. Vale? És a dir, però clar, també hi ha uns discos d'emmagatzematge que podem fotre allà el que ens doni la gana i més. Per tant, clar, encara hi ha més informació, efectivament. Per tant, aquest és un element que ens roba molt de temps. Llavors, amb això també hem de prendre decisions. Hem d'actuar amb això. Hem de dir què fem amb la informació que tenim. Tenim un criteri de selecció de la informació. Ens la guardem tota. Hòstia, a vegades quan la gent, bueno, perdoneu, però la gent que guarda els emails i tot, és que no, jo no ho sé. No, és que lo guardo per aquell dia que me diga algo, se lo saco, hòstia. No sé, però estem, no sé, hi ha confiança o no hi ha confiança. No sé, vull dir, potser és una manera de funcionar arcaica i penseu que és incorrecte, però jo, s'ha d'intentar optimitzar l'espai, el temps, per tant, no podem guardar-ho tot. I després prendre decisions. Tenim una revista a casa, al despatx, ostres, agafa els articles que t'interessin i la resta la llences. Jo ho faig, jo agafo els articles i els arrenco, els vaig arrencant. Després els passo per la impressora, els escanejo i els guardo. Ja està. Si una cosa m'interessa, la subratllo, la guardo, la delego, la passo a un company per, escolta, això et pot interessar, tal. Però s'han de prendre decisions de la informació. El que no pots fer és acumular. Clar, aquí ja no parlo, hi ha llibres que parlen de que si les montones de papers encima de la mesa, que ara en veurem algun, més que res per parlar del puesto de treball, no pels papers. Però clar, és que avui en dia tot això ha passat a la història ja. Ara bé, bueno, després parlarem del mail, tenim més elements de distracció, entre cometes, que ens poden fer perdre temps. Per tant, hem de gestionar-ho. Bueno, els papers, que us deia. Però no dic, això no va pels papers. Això va perquè el lloc de treball també és un lladre del temps. És a dir, allò de... la cara es el espejo del ánimo, no del alma, ¿no? Pues la mesa de trabajo también es el espejo de cómo gestionas tu tiempo. Y me equivocaría poco, yo creo que. Vaya en una taula de trabajo, puedes intuir si aquella persona gestiona bien o malamente el seu temps. Si la taula està mitjanament neta, si està ordenada. Després la gent desordenada diu que té ordre en el seu caos. No? Bueno, segurament, jo no dic que no. Però per treballar s'ha de tenir la taula endreçada, neta. Ara amb els aparells electrònics aquests, que si el router, que si els cables, que si no sé què, s'ha de tenir cura. I també s'ha de programar a l'estructura moments per ordenar el puesto de treball. Jo penso que el millor moment, els minuts de la basura que dèiem abans, aquest quart d'hora, en comptes de donar voltes pel despatx, hòsties, aprofita per preparar la taula per l'endemà. Inclús els documents els pots ordenar per prioritats. A sobre la taula, ordenats. A dir, hòstia, me'ls poso més a prop els que segurament faré demà, més lluny. Hi ha gent que diu, no, va fer un despatx feng shui, no? Hòstia, bueno, no sé, no cal. No cal. Però sí, o sí, no, compte. No cal, o sí, no ho sé. Si a tu et funciona feng shui, feng shui.
La programació de tasques, dèiem abans, hi ha gent que utilitza el almanaque chino. Diu, què és esto? Bueno, pues que hi ha uns dies que són millors per iniciar un negoci, per establir una relació comercial, per... Bueno, és un criteri, és vàlid, però és el teu. Però la taula, l'oficina, el lloc de treball, treu molt de temps. Perquè no trobes els papers, tot desordenat, tot per sobre, ple de bolis, ple de... Sí? Per tant, és un tema a tenir en compte. Fixeu-vos que la informació i el lloc de treball depèn únicament de vosaltres. Hi ha empreses que no volen papers, o sigui, que a la nit no pot quedar cap paper a sobre la taula. No sé, el cas de Deloitte, jo recordo que inclús els puestos eren mòbils. Per tant, tu avui et sentaves aquí i demà potser et sentaves aquí. Amb la qual cosa, això t'obliga a què? A acabar la jornada. Per mi això és positiu. El tema és la impersonalitat que pot haver-hi respecte a aquest tema. Però com a mínim t'obliga a dir, escolta, tu tens una guixeta, agafa els teus papers, ordena'ls, posa'ls allà i demà serà un altre dia. Per tant, pensem també en aquest concepte. A vegades, ostres, les persones que netegen les oficines, a vegades jo al·lucino. I a més, la gent es queixa. No és que m'ha perdut un paper, no és que... No m'estranya. No m'estranya, si ho tienes todo encima. És que pobra senyora, pobra senyor que neteja. Pobre. Sí? Quan diem temps professional i personal, diferenciem la persona del professional, però jo tampoc crec que hi hagi molta diferència. Qui és desordenat a la feina acostuma a ser desordenat a casa, i al revés. Per tant, no ens excusem de dir, no, és que jo en el trabajo soy así, bueno. Me gustaría verte. I ara ja parlem, com us deia, informació i lloc de treball depenen de mi. Jo decideixo. Aquí ja comencem amb temes que jo anomeno relacionals, no? Ja des del temps relacionals, per què? Per aquí ja no estic sol, aquí ja depèn d'altres. I aquí realment hi ha, però bueno, com sempre, quina és la teva quota de responsabilitat per millorar-ho? Reunionitis, ja sabeu a què em refereixo, no? Però aquí de reunions, com us deia, de dos tipus, hi ha les formals i les informals. No sé quines són pitjors. Les informals són aquelles que ve el company o companya de treball, de feina, i se't senta allà a la teva taula. I diu, bueno, vamos a... Bueno, clar, pot haver dos temes. Que sigui un tema laboral, que dius, bueno, encara... O que et vulgui explicar el partit del Barça d'ahir. Que van al camp, que, hòstia, el Messi i tal, no sé què. Però t'ha preguntat si tu tens temps ara per dedicar-li? Ningú pregunta res, tothom va allà i aborda. Amb bona intenció, eh? És que tot això és amb bona intenció, no és amb mala intenció. Però també el concepte de saber dir no. Algú s'atreveix en un moment determinat a dir-li, escolta, perdona, però és que el temps que m'està robant ara a mi, per mi és que és indispensable. T'importaria que fem un cafè després a les 6 i en parlem? Hi ha molt poca gent que s'atreveixi això. Sinó que assumeixes allò i llavors, clar, l'estrès, comences a fotre-li, i vinga, i després que has de marxar més tard... Per tant, informals. Per mi, jo penso que això és un mal de les companyies. Hi ha moltes companyies que no hi ha despatxos ja. Bueno, per un tema comunicatiu i de més, però també per evitar aquests abordaments, diguéssim, dins dels despatxos. Per què no hi ha horaris de cites als despatxos? Tothom es pensa que pot entrar al despatx, que també és correcte, allò de les portes abiertes, no? Ser un líder comunicatiu i dialogante, molt bé, però és que pots passar-te tota la jornada parlant i no haver fet res, bé, entre cometes, segur que és que són interessants les converses, però per què no marquem un horari de cites? Com els professors, no? Escolta, horari de dudes, no? De 1 a 2, coño, perfecte. I envieu-me un e-mail si veniu, perquè clar, si no ve ningú, fotré el camp. Gestioneu el meu temps també. Clar, si estàs allà esperant i no ve ningú, coño, m'estàs fent un mal favor. I després hi ha les formals, que això podríem fer, clar, evidentment. Jo he fet cursos d'un dia o dos dies de reunions. Respecte al temps només, home, quants ordres del dia porten timing? És a dir, punto uno, tal tema. Dedicación, 15 minutos. Responsable, tal. Bueno, els ordres del dia són quatre punts fets ràpid i corrents. Ningú pot preparar res, ningú pot planificar res. Les actes de reunió, on hi haurien d'haver-hi plans d'acció amb objectius SMART, amb seguiment... Si acta, bueno, és una sort. I després els timings, clar, bueno. Reunions interminables, que es convoquen els divendres a última hora, o... Bueno.
Jo penso que això s'ha de donar una volta. I després el líder també, el líder de la reunió és un exemple. I ha de gestionar el temps també de les intervencions, dels participants, de qui parla, qui no parla, tallar. Tot i no sé qui em deia de la UOC, que l'altre dia vam fer un seminari aquí, i es veu que era aquesta hora més o menys, i encara estàvem per la segona transparència. Perquè la gent va començar a fer preguntes, és com si jo al principi us hagués dit allò que us he dit, expliqueu-me una miqueta els objectius. I no haguéssiu parat de dir-me coses, no com avui, però si hagués passat, hòstia, i no va ser capaç de gestionar, dir, perdoneu, si us sembla, anem a deixar el torn de preguntes per després. Una persona a les 8:15 va aixecar la mà i va dir, escolteu, sisplau, pot deixar de resoldre dubtes i podem avançar? Crec jo, des del meu punt de vista, va gestionar malament el seu temps. El seu i els dels participants, perquè vosaltres voleu sortir a les 9 de la nit, suposo. El vostre temps és tan important com el meu. M'explico o no? Per tant, el líder de la reunió ha de saber gestionar el temps de la reunió. I si diu el timing de 2 a 3, la reunió és de 2 a 3. Però clar, per tot això s'ha de fer un ordre del dia, s'ha de parlar amb els participants abans, s'ha d'establir tasques... Bueno, per tant, això ens donaria per un dia sencer. I per últim també, fixeu-vos que més o menys... Potser ens hem deixat alguna cosa que m'agradaria que també vosaltres em diguéssiu què fer, no? Però, clar, les comunicacions... Aquí poso virtuals, perquè ja... Clar, dèieu... Telèfono, clar, el telèfono. Però és que ara ja parlem del mòbil, perquè el mòbil encara és més lladre del temps que el fixa, perquè el fixa està allà, i quan fots el camp es queda allà, però el mòbil va amb tu ja. Per tant, clar, aquí podríem parlar largo y tendido del mòbil, clar. Quines són les hores de trucar o no trucar? Però fixeu-vos que... Quines són les hores de trucar i no trucar? I quines són les hores que jo agafo el telèfon? No, és que m'ha llamado, coño, t'ha llamado, però tu lo coges. M'explico? És a dir, quina quota de responsabilitat tinc jo respecte a això? Pues hi ha gent que, per exemple, el silencia i el deixa en vibració i diu, bueno, mira, en funció de qui truqui, perquè a vegades també identifiques, al final acabes identificant qui són els que truquen perquè tenen un problema, perquè ha passat alguna cosa, o aquells que truquen perquè, bueno, mira, jo com estic en casa a les 10:30, no tinc res a fer, pues mira, te llamo, jo quizás estic amb mi família, estic sopant, o el que sigui. No pots abordar. Què passa a les reunions? Els mòbils encesos. Sort que avui no ha sonat cap, no? Perquè clar, és un mal moment per dir-ho, no? Però clar, hòstia... Quan arribem a l'avió a l'aeroport de Barcelona, no veieu la gent agafant el mòbil de seguida? Que l'avió posa peus a terra, tothom engega el mòbil, com dir, hòstia, què ha passat, no? Una hora de viatge. És a dir, el mòbil realment és un autèntic lladre del temps. Per tant, les trucades de telèfon s'han de planificar. Sí? Clar, l'email. Bueno, clar, això també podríem parlar de l'email, no? com un autèntic lladre del temps. Com gestionar l'email, no? És a dir, l'he de descarregar... Jo, per exemple, i això és un tema personal, jo us ho comparteixo, jo contesto de seguida l'email. Perquè a mi jo sóc una antidilació, o sigui, jo pateixo més de multitasking, de no dilació... Llavors, per exemple, jo l'email m'agrada gestionar-lo molt ràpid. De fet, tinc l'Outlook, la plataforma de la UOC, pràcticament la contesta és bastant ràpida. Perquè no m'agrada deixar temes pendents, llavors... Però bueno, potser a algú això li va fatal. Diu, hòstia, és que a mi això m'estressa, no em puc concentrar en allò que estic fent perquè canvio. Això, com us deia, depèn de cadascú de vosaltres. Trobeu el mètode que us vagi bé. Hi ha gent que diu, escolta, jo em descarrego l'email 3 vegades al dia. Quan arribo al despatx, abans d'anar a dinar i abans de sortir. Perfecte, llavors ho gestiono llavors. Bueno, també és veritat que hi ha gent que es pensa que t'envia un email i tu ja l'has llegit, l'has gestionat i que estàs esperant que contestis. Compte amb això també. Un email simplement és un correu que tu envies i que has de donar temps a que l'altra persona et contesti, que es prengui el seu temps i tal. O sigui, tu no has de pensar que la teva manera de gestionar el correu és la mateixa que gestionarà l'altra persona que el rebi. També és un error això que a vegades cometem. Sí? De la mateixa manera, tampoc és correcte que hi ha gent que no contesta mai els correus. Perquè no costa res dir, per gestió del temps de l'altre, dir rebut, ara mateix no puc contestar-te, ho faré dilluns vinent. Hòstia, perfecte. Per què? Perquè tu has gestionat el teu temps i el de l'altre. Perquè sap perfectament que fins dilluns no hi haurà resposta, per tant pot programar, prioritzar altres tasques abans de rebre aquesta resposta.
la gent que fot en còpia, bueno, el que dèiem abans, no? Et fot en còpia en tots els correus. Clar, quan foten un sopar o d'allò ja has cagat. Perquè si tu no vas, clar, si vas et fa gràcia. Oye, tal, no sé què, este restaurante, mañana, el otro. Però si no vas, al final has de dir, por favor, ¿me podéis quitar de con còpia? Si ja és un tema professional, és un des del meu punt de vista, a vegades has de posar en còpia per informar, i això va bé perquè per evitar duplicar emails i tal. Però a vegades hi ha gent que posa en còpia per un tema de desconfiança. Hi ha jefes que diu, ponme en còpia en todo. Per mi és un greu error, això. És un greu error pel seu temps, perquè per què ha de llegir coses que si sapigués delegar, per delegar s'ha de tenir confiança amb l'altre, no caldria. O aquests mails massius, no? Aquests spams, diguéssim que, venga, fotos, venga, powerpoints de risa, a part dels virus, clar, això és un altre tema. Per tant, clar, som nosaltres mateixos que estem provocant la mala gestió del temps. Per tant, vosaltres, abans d'enviar un email massiu, penseu-vos-ho dues vegades. A vegades t'envien un que dius, això és molt bo, gràcies per enviar-me'l. Però a vegades dius, no, home, no. I a part, quan t'envien tres o quatre vegades el mateix, dius, no, està bé. I després, clar, això suma i sigue, perquè tot el tema virtual, no? Que si, el que dèiem, no? Que si Facebook, que si Ching, que si LinkedIn, que si el blog, clar, vull dir, tot això són inputs que van arribant i que et van robant temps, no? Llavors això cada vegada va pitjor. O sigui, cada vegada hi ha més distraccions i cada vegada hi ha més possibles lladres del temps. Ara bé, com tot, teletreball, bo o dolent? Home, en principi bo, si s'utilitza bé, bo, però pot ser dolent. Comunicació virtual, els emails segurament estalvien moltes reunions informals d'aquelles que dèiem, que t'aborden. Hòstia, et fot un email. O potser una reunió formal es pot solventar, diguéssim, amb una videoconferència. Per tant, això millora la gestió del temps. Ara bé, compta amb els abusos, amb els mals usos, etc. Perquè aquí tenim un problema. Per tant, és una altra lladra del temps.